Gràcies. Imaginen vostès que van passejant pel poble i veuen una tenda en un cartell que diu el quilo de dàtils secs a 6 euros. Vostès, els agrada el preu, entren, compren un quilo i li donen una bossa. I després se n'adonen que li han donat faves en compte de dàtils. Segurament tornaria a la tenda per buscar una explicació, a raonar i a defendre que vostè vol dàtils, no fabre. Perdón, faves. I si a la tenda hi ha un lletreret que diu liquidació i no s'admiten devolucions i no li respon ningú, igual arriba a la conclusió que l'han estafat. Així, el dia 6 de novembre, el president Alberto Fabra va dir que no tancaria un col·legi o un hospital per mantenir una televisió autonòmica. I uns dies més tard, concretament el 18 de desembre, arriba l'arreglo de la Conselleria d'Educació de tancar a Vila-real dos unitats d'infantil i altra de primària de dos col·legis de la ciutat. En total, amb el seu arreglo, desapareixen del País Valencià 187 unitats d'infantil i 86 de primària, la qual cosa afectarà també a 256 docents i, per descomptat, a tot l'alumnat valencià que ha vist com emboteixen els i les xiquetes de 3 anys a 30 alumnes per classe i encara avui ens diuen que s'obren places. Això, senyors del Partit Popular, això té un nom, això és una estafa. No solament han tancat una tele, que ja és prou, sinó que un mes després fan desaparèixer quasi 200 classes per tot el País Valencià. Això són molts col·legis, molta educació que perdem per culpa d'uns senyors que no donen la cara, ni admeteixen ni devolucions, i a més van contra els nostres xiquets i les nostres xiquetes quan protesten en Xàtiva. Quan els centres escolars han volgut presentar al·legacions al seu arreglo escolar, s'han adonat que solament tenen de temps fins al 2 de gener, i per desgràcia són obligatoris els consells escolars municipals previs per aprovar aquestes al·legacions abans de ser remeses a conselleria. Això mai havia passat, mai s'havien tancat les portes d'aquesta manera, amb alevosia, en plenes vacances, i l'STPB parla de premeditació i traïdoria. I Compromís es pregunta, què no volen escoltar el que els docents han de dir-los? Què els fa vergonya? Que ja estem de liquidació? A Compromís ens sap molt greu per tots els nostres xiquets i xiquetes d'infantil que han d'estar 30 embotits en una classe, 30 de moment, que ja hem sentit, i en una sola mestra, i la de reforç que acudís quan pot. I clarament no és l'educació que demana el Consell Escolar Estatal quan recomana 15 alumnes per aula, ni la que recomana Europa. No és l'educació per la qual paguem impostos, és l'educació de Wert, però no és l'educació que es mereixem. I per descomptat, amb el seu arreglo escolar, a banda d'injust e innecessari, i solament té una intenció última, abocar la destrucció del sistema d'educació públic en valencià i de qualitat, perquè d'altra forma no s'entén. I per cert, i amb això acaba, també ens hem enterat que ben bé que ho volien amagar, que privatitzen l'Hospital Provincial de Castelló. Era eixa la política que es van prometre quan tancaren Canal 9? Era eixa la política que es van prometre quan es presentaren a les eleccions? Vergonya, cavallers, vergonya. Gràcies, senyora regidora.